Coincidint amb el seu 25è aniversari, el grup Eina ha estat l'encarregat de fer el pregó de la Festa Major de Canovelles. Els nois i noies han sorgit d'entre el públic per pujar al pont de Can Carrencà al ritme de la música. Un cop a dalt han explicat qui són ells, han cantat i fins i tot han explicat acudits, tot per donar la benvinguda a la festa amb textos com aquest. Hola, soy Sarai. Me gusta mucho Reina. Y a la nieve y al teatro. Soy una niña alegre y siempre sonrío. Cadascú tenim que dir una cosa amb respecte a cadascú de nosaltres i dir més o menys de què coneixem Eina, com hem entrat amb Eina i tot plegat. El pregó ha comptat també amb un agraïment especial a les famílies dels integrants del grup Eina, un grup de nois i noies, exemple d'esforç i superació per la resta de veïns del municipi. Sempre portem gent important al pregó, que són les nostres persones del nostre municipi, les nostres entitats, i en aquest cas Eina, que és una entitat per nosaltres, una entitat molt potent dintre del nostre municipi, dintre del nostre moviment associatiu, doncs es mereixia, com altra entitat, fer el pregó dels 25 anys de la seva entitat per als nostres veïns i veïnes. Eina és un grup de joves que té molta implicació amb tot el moviment associatiu del poble, participant de totes les activitats, i fan moltes activitats diferents. I és un exemple molt bo d'esforç, és un exemple molt bo de tolerància i per nosaltres pues, els estimem molt i els donem molt de suport perquè ens ajuden a tots a saber que la diversitat és vida. El grup Eina ha desplegat la seva bandera i, com no, ells han estat els encarregats d'encendre la traca que definitivament donava el tret de sortida. Per endavant quedava el desig de passar la millor de les festes majors del municipi. Bona festa major!